9 mesos han estat formant-se 20 dones en el curs de treball familiar, un curs que pretén millorar l'ocupabilitat en el sector dels serveis. Doncs acabem de fer la cloenda del curs d'un dels cursos que està dintre del projecte Iloquit, és el curs de treball familiar, ha estat un curs de 700 i escaig hores, que va començar el mes de setembre, octubre, i que ha finalitzat ara. Aquest curs és un curs que prepara professionalment a les persones que volen dedicar-se a treballar en l'atenció domiciliària de persones que tenen alguna dependència o alguna dificultat. I doncs, han estat un grup de 20 persones que s'han format aquest curs i poder obtenir aquesta titulació acadèmica. Avui hem donat els títols. Sé que aquest camp on esteu treballant hi ha molta competència. En la cloenda del curs no va poder assistir totes les participants, ja que algunes d'elles ja han trobat feina. Abans de l'entrega dels diplomes es van fer dos petits discursos per part de l'alcaldessa i un alumne del curs. L'Ajuntament de Cardedeu per haver-nos donat l'oportunitat de fer aquest curs de treballadores familiars. En aquests 9 mesos hem après de persones enteses en cada un dels temes estudiats. Per mi personalment les pràctiques han sigut molt satisfactòries. El projecte d'iniciatives locals d'ocupació per a la qualitat i dinamització del sector de serveis d'atenció és un programa molt ampli ja que té com a objectiu la formació de l'atenció a les persones, ja sigui ser monitor de lleure, monitors socioculturals per gent gran, entre altres coses. En aquest curs ha durat 9 mesos, durant 6 mesos he fet tot de teoria de treballadora familiar, tant de psicologia, nutrició, molts temes, i després hem estat 3 mesos fent pràctiques a un SAT, a una residència i en discapacitats. El projecte Iloquit es va iniciar el mes d'abril del 2010 i finalitzarà l'abril del 2012. Dintre d'aquest projecte hi ha més cursos de formació. Al setembre començarà dos cursos més, monitor sociocultural per gent gran i cuina de col·lectivitats.